I aquesta imatge també ens arriba avui de Barcelona. Catalunya s'ha sumat a les mostres de dol per la tragèdia del Llevant de Mallorca i ha decretat dos dies de dol. Avui i demà les banderes onegen a mig pal als edificis i dependències de la Generalitat i les corporacions públiques en senyal de record i homenatge de les 12 víctimes mortals que ha deixat les greus inundacions.